Jo, quan tenia 15 anys, més o menys, hi havia el Sebastià Suís, l'excursionista, hi havia el Gaia, el dels cotxes, i no me'n recordo quins altres eren, uns senyors ja grans, que ens van cridar per fer un equip de baloncesto al casal. No al casal, bueno, devia ser el poble, no ho sé, és que quasi que no me'n recordo, fa molts anys d'això. I vam estar jugant, doncs, amb col·legis de monges, llavors anàvem a Tarragona, les Tresines, i anàvem a Cambrils, i així. I després, doncs, ja ho vam deixar, ho devíem deixar, vam fer altres coses, i després devia ser l'any 60, no, l'any 60, hem dit, Jo crec que deu ser finals dels 60, perquè si les sí. fitxes aquestes són de l'any 70. Doncs sí, cap allà al 68 o així. Llavors a mi em va vindre, sabia que havia jugat a baloncesto, em va vindre a trobar la Montserrat Ferriol, que va ser jugadora, que vivia en el Molí del Celdoni, i per proposar-me de fer un equip de baloncesto. I llavors vam començar a formar el primer equip. I aquest equip va jugar, doncs, després durant 10 anys o més, van anar renovant-se les jugadores, i una de les jugadores que van ser fins que es van casar o abans d'això van ser l'Anna Ballà, la Porta, després l'Òdena, bueno, totes les fitxes que tu podràs presentar. I llavors ja també ho vam tornar a deixar, això que passa amb un blanc, que ho agafes, ho deixes, ho agafes, ho deixes. I després, més tard, en aquell temps vam fer, va ser molt prolífic el bàsquet, perquè vam tindre contacte amb els nois, que també venien allà a passar el rato, i també vam fer un equip de nois. I els nois, doncs, potser vam fer equip de nois, de nens petits, que jugava a l'Espinàs, bueno, una colla que ara no me'n recordo els noms. Escolta, el que m'estàs dient és que aquí a Montblanc el bàsquet el vau començar les noies, vau començar abans Vam els equips començar de les bàsquet. noies abans que els nois, sí. En Però aquell clar. temps, sí. I aquest equip que vaig jugar jo quan tenia 15 anys érem noies soles, no hi havia nois que vivien a Montblanc. Els desplaçaments els fèiem amb cotxes particulars. Que jo, quan tenia 30 anys, ja tenia el carnet de conduir, potser vaig ser després de la Lolita Gaia i qui era l'altra senyora, era la de les maletes. Vaig ser la tercera que vaig tindre carnet aquí a Montblanc. I jo ja anava amb un 4L, i de vegades hi anàvem 6 amb un 4L o 7, jo què sé, posàvem al darrere 3 o 4 o 5 i dues al davant, vull dir que no sé com no ens separaven. El bàsquet és que de nosaltres, primer volíem ser de Falange, però la Falange, com que no ens pagava res, una de les promotores i que d'això va ser la Jàbaga també, la Jàbaga, que jo vaig aprendre de jugar a baloncesto a la secció femenina, a la Falange. El president del casal era el que era el nostre president. Ah, o sigui, al començament vosaltres Sí, éreu sí, una sí. secció del casal, Una secció llavors. del casal, vam ser de seguida una secció del casal. O sigui que érem del casal. I després, doncs, ja s'hi va posar el punt textil, però sí, seguíem sent del casal, me penso. Perquè el punt textil el que feia, doncs, com, ens patrocinava, com si diguéssim. I què? Éreu bones o què? No? Eren fatals. Però també en guanyàvem de partits. Perquè llavors no teníem suspensió, jugàvem bé, no sé com vols que et digui, però també. Perdíem més que no pas guanyàvem, francament, me penso. Al començament érem poquets i d'això després se va fer molt, molt gran i després automàticament se va anar, sobretot amb noies, se va anar perdent. O sigui, amb nois no, que han continuat encara jugant ara, no? Vull dir que, no ho sé, coses, aquí a Montblanc ho passa molt,
que les coses es comencen i s'acaben i que es tornen a començar, es tornen a acabar. Ara no sé, ara trobo que hi ha més continuïtat. Hi ha molta activitat ara a Montblanc. No sé. Ara segueixes vinculada al bàsquet o no? Bueno, sí, vam fer una festeta, quan fan una festa m'ho diuen, les que vaig tindre jo de xiquetes, de jugadores, moltes vegades m'aturen pel carrer i encara se'n recorda, no? Que bé que s'ho passàvem així, però doncs ja són mares i àvies, vull dir que escolta'm tu. La Laura, la Blavi, la Pataqueta hi havia, la filla del Patac, eh? Hi havia més que me'n recordi d'aquella colla, la Barrios, no cal dir-ho. Aquestes van ser més bones, eh? Aquestes eren bastant bonetes, eh? La Gasco, també. No? La Gasco, sí. Aquestes eren bastant bonetes. Bastant. I nosaltres no teníem aquesta del primer equip. Hi havia una que era castellana, que es deia Juani, que no sé si està Montblanc o no hi és, que aquella sí, aquella era un bitxo. Jo que sempre en surt una, era d'això que et salvava l'equip. Però, doncs, el primer equip va ser regular, regular. Però aquestes de la Blavi i la Penedès eren bastant més bones, eh? Jo quan vaig veure algun equip de bàsquet femení, però no hi ha hagut mai una continuïtat. Amb sènior només hi va haver aquest, després sènior ja no n'hi ha hagut mai, hi havia hagut algun equip júnior, equips de preinfantil que tornaven a començar, tot allò, però no hi ha hagut mai aquesta continuïtat per arribar a tornar a haver-hi un equip sènior. D'enguany, no? Enguany hem recuperat el que seria l'equip sènior i tenim doncs, bueno, tres equips femenins, un infantil, un cadet i un sènior masculí després de molts anys. També és un sènior masculí, cal dir, una mica en precari, perquè hi ha gent que són sèniors, però hi ha gent que són encara júniors, és una plantilla curta, femení, sí, però bueno, és un primer pas. Ara el que es tracta és de donar-li, la dificultat està en donar-li continuïtat. El femení té un problema afegit al masculí, que l'abandonament, no, en tots els esports, parlant de bàsquet principal, amb els nois es produeix a partir dels 15-16 anys, i amb les noies, 16-17 anys, i amb les noies és abans, no? És als 13-14 anys. Llavors, clar, el no veí un equip sènior d'allò és difícil, clar, algunes dues noies que et seguirien de cada generació no les pots incorporar perquè no hi havia un grup. Ara l'objectiu una mica seria que aquest grup es mantingués, encara que sigui curt, i doncs, bueno, des de sota anar pujant, que ja pugen, i anar incorporant gent, no?, per consolidar una mica aquest grup de sènior.